I seguim ara en clau cultural parlant-los del Quadern dels Torsimanys, darrera antologia poètica de l'escriptor pussolenc Manel Alonso, que es presentarà al poble el proper 15 de juny. L'edifici pussolenc d'un dels comerços més antics del poble, com és Destil·leries Pla, acollirà el 15 de juny la presentació literària de l'obra Quadern dels Torsimanys, Cuaderno de los Trujimanes, del pussolenc Manel Alonso i català. Antologia que segueix l'estel de les hores rehabilitades en la que l'autor ofereix molt més que una tria personal, ara centrada en la darrera dècada del seu quefer poètic. És a dir, perquè des de darrers 10 anys? Perquè en anterioritat havia fet una altra antologia que se deia Les hores rehabilitades, que agafava tot el període des que vaig començar fins a aquell any. És a dir, tot el període no era una obra completa, sinó que era també una tria, que en aquest cas l'havia fet Josep Vicent Freixina. En aquesta ocasió, a més, el que faig és oferir la versió en castellà, que han fet altres poetes. I fins i tot n'hi ha algunes que les he fet jo. És a dir, que han fet altres poetes i de vegades no són poetes, són professors de literatura o algun alumne d'això. A mi em fa molta gràcia perquè la poesia, quan un pensa que se tradueix d'una llengua a una altra, que pensa que totes les traduccions són idèntiques. És a dir, he pogut comprovar que el que fan és fan una lectura del poema i després el reinterpreten en una altra llengua. Per això no dic quadern dels traductors, sinó quadern dels torsimanys, perquè reinterpreten en una altra llengua el poema. Treball consolidat arran la intensa activitat literària de l'autor a internet i les múltiples traduccions d'amics a les xarxes socials, especialment fruit del blog de l'escriptor Els papers de Can Perla. Jo veia que hi havia gent que penjava els seus textos literaris en la seva llengua, però a mi me pareixia que això era cremar un poquet i oferir lo que ja estava en paper. Aleshores vaig posar a fer en principi jo traduccions i també a demanar-li a altra gent. I he anat fent un club, que ho dic jo així, el Club dels Torsimanys, en el que he començat a publicar, comencé a publicar en castellà. En castellà n'he tinc molts, però també ja comença a haver una certa quantitat en euskera, en francès, en eslové, en romanès. El poeta busca un nombre y un adjetivo a cada cosa. Fija el paisaje y el tiempo, con la estructura artesana de un verso. Le poète cherche un nom et un adjectif pour chaque chose, définit le paysage, le temps, avec la structure artisanale d'un vers. Antologia bilingüe, textos de l'autor pussolenc publicats en obres col·lectives i poemes inèdits, amb les respectives reinterpretacions castellanes, pensant en la viabilitat comercial dins del mercat lector, és el que aglutina Quadern dels Torsimanys. Així el més lògic, així al nostre territori, és a dir, a la nostra comunitat autònoma o al mercat al que s'adreça això, és a dir, és més fàcil que la gent pugui llegir-lo en les dues llengües. I és un exercici molt interessant. A mi com a autor també m'ha interessat i fins i tot arrel de la traducció he fet alguna correcció, saps?, en el poema original. És molt interessant perquè escoltes la música, com sona una melodia interpretada per diferents instruments, i després hi ha una altra gent que en Pussol li costa molt entendre la poesia en valencià i que potser Pussol i en altres poetes pots aconseguir un nou lector, no? El músic d'Obrim Pas, Xavi Sarrià, presentarà i Antoni Martínez, de l'editorial Germania, intervindrà. El col·lectiu L'Andana corre a càrrec de l'organització de l'acte, que pretén ser més que una cita literària. A mi sempre m'ha interessat que la gent participe, i participe molt. És a dir, un torsimany, d'alguna manera, també és una persona que agarra d'un llenguatge, en aquest cas literari, i el converteix en un altre llenguatge, que podria ser el cinema o que podria ser, per exemple, la música. En aquesta ocasió, li vaig proposar, perquè no, a més de gent que pugui recitar el poema en les dues llengües o en una tercera, qui dirà aquesta gent que s'ha interessat i a musicar poemes meus. Presentació del nou llibre de Manel Alonso, que s'adobarà amb un recital de poesia i les actuacions d'un nodrit grup de cantautors valencians que versionaran els poemes de l'escriptor. La idea és això, és dir, que se presenta el llibre, vinga un presentador, explica de què va el llibre i després que la gent escolte les versions que han fet estos torsimanys. I vindran, crec que són entre 8 i 9,
hi haurà fins i tot alguna versió reggae d'algun poema meu. És a dir, que te vas a trobar des de gent que fa un folk americà, com el Garry, o gent que fa fusió, com el de Juan en el d'Infusió, o gent que fa és cantautor i ja està, és a dir, i podràs veure els diferents estils. Manel Alonso espera amb il·lusió la cita del 15 de juny, amb la que trobar-se amb amics, familiars, escriptors i tots aquells conveïns del poble i de la rodalia, curiosos i interessats en la cultura. Jo crec que qualsevol, fins i tot és que no són lectors de poesia, perquè s'intenta que no sigui una presentació, sinó que sigui un esdeveniment cultural. I un esdeveniment cultural en el que n'hi hagi literatura, música i alguna cosa més que estem preparant. És a dir, i no deixa de ser un acte social. Si tu no eres una persona d'estes que t'agrada ser un solitari, estar tancat en casa i no soportes a la gent, si a tu el que t'agrada és relacionar-te, és un bon moment. Jo crec que em fa falta, és a dir, a la gent del poble, de quan en quan mudar-nos una miqueta i anar a un acte social que no siga o religiós o taurí, sinó que siga també cultural. És a dir, i crec que vindrà gent de Puçol, però també vindrà molta gent de la comarca. Quadern dels Torsimanys, Quaderno de los Trujimanes. Es presentarà proper divendres a les 7:30 al recinte bodeguer de Destil·leries Pla. L'edifici puçolenc d'un dels comerços més antics del poble, com és Destil·leries Pla, acollirà el 15 de juny la presentació literària de l'obra Quadern dels Torsimanys, Quaderno de los Trujimanes, del puçolenc Manel Alonso i català. Antologia que segueix l'estel de les hores rehabilitades en la que l'autor ofereix molt més que una tria personal, ara centrada en la darrera dècada del seu quefer poètic. És a dir, per què des de darrers 10 anys? Perquè en anterioritat havia fet una altra antologia que seria les hores rehabilitades, que agafava tot el període des que vaig començar fins a aquell any. És a dir, tot el període no era una obra completa, sinó que era també una tria, que en aquest cas l'havia fet Josep Vicent Fregina. En aquesta ocasió, a més, el que faig és oferir la versió en castellà, que han fet altres poetes. Fins i tot n'hi ha algunes que les he fet jo. És a dir, que han fet altres poetes i de vegades no són poetes, són professors de literatura o algun alumne d'això. A mi em fa molta gràcia perquè la poesia, quan un pensa que se tradueix d'una llengua a una altra, se pensa que totes les traduccions són idèntiques. És a dir, he pogut comprovar que el que fan és fan una lectura del poema i després el reinterpreten en una altra llengua. Per això no dic quaderns dels traductors, sinó quaderns dels torsimanys, perquè reinterpreten en una altra llengua el poema. Treball consolidat arran la intensa activitat literària de l'autor a internet i les múltiples traduccions d'amics a les xarxes socials, especialment fruit del blog de l'escriptor Els papers de Can Perla. Jo veia que hi havia gent que penjava els seus textos literaris en la seva llengua, però a mi me pareixia que això era cremar un poquet i oferir lo que ja estava en paper. Aleshores vaig posar a fer en principi jo traduccions i també a demanar-li a altra gent. I he anat fent un club, que ho dic jo així, el Club dels Torsimanys, en el que he començat a publicar, comencé a publicar en castellà. En castellà n'he tinc molts, però també ja comença a haver una certa quantitat en euskera, en francès, en eslové, en romanès. El poeta busca un nombre y un adjetivo a cada cosa. Fija el paisaje y el tiempo, con la estructura artesana de un verso. Le poète cherche un nom et un adjectif pour chaque chose, définit le paysage, le temps, avec la structure artisanale d'un vers. Antologia bilingüe, textos de l'autor puçolenc publicats en obres col·lectives i poemes inèdits, amb les respectives reinterpretacions castellanes, pensant en la viabilitat comercial dins del mercat lector, és el que aglutina Quadern dels Torsimanys. Així el més lògic, així al nostre territori, és a dir, a la nostra comunitat autònoma o al mercat al que s'adreça això, és a dir, és més fàcil que la gent pugui llegir-lo en les dues llengües. I és un exercici molt interessant. A mi com a autor també m'ha interessat i fins i tot arrel de la traducció he fet alguna correcció, saps?, en el poema original. És molt interessant perquè escoltes la música, com sona una melodia,
interpretada per diferents instruments, i després hi ha una altra gent que en Puçol li costa molt entendre la poesia en valencià i que potser Puçol i en altres puestos ja pots aconseguir un nou lector, no? El músic d'Obrim Pas, Xavi Sarrià, presentarà i Antoni Martínez, de l'editorial Germania, intervindrà. El col·lectiu L'Andana corre a càrrec de l'organització de l'acte, que pretén ser més que una cita literària. A mi sempre m'ha interessat que la gent participe, i participe molt. És a dir, un torsimany, d'alguna manera, també és una persona que agarra d'un llenguatge, en aquest cas literari, i el converteix en un altre llenguatge, que podria ser el cinema o que podria ser, per exemple, la música. En aquesta ocasió, li vaig proposar, perquè no, a més de gent que pugui recitar el poema en les dues llengües o en una tercera, qui dirà aquesta gent que s'ha interessat i a musicar poemes meus. Presentació del nou llibre de Manel Alonso, que s'adobarà amb un recital de poesia i les actuacions d'un nodrit grup de cantautors valencians que versionaran els poemes de l'escriptor. La idea és això, és dir, que se presenta el llibre, vinga un presentador, explica de què va el llibre i després que la gent escolte les versions que han fet estos torsimanys. I vindran, crec que són entre 8 i 9. Hi haurà fins i tot alguna versió rigui d'algun poema meu. És a dir, que te vas a trobar des de gent que fa un folk americà, com el Garry, o gent que fa fusió, com el de Juan en el d'Infusió, o gent que fa és cantautor i ja està, és a dir, i podràs veure els diferents estils. Manel Alonso espera amb il·lusió la cita del 15 de juny, amb la que trobar-se amb amics, familiars, escriptors i tots aquells conveïns del poble i de la rodalia curiosos i interessats en la cultura. Jo crec que qualsevol, fins i tot és que no són lectors de poesia, perquè s'intenta que no sigui una presentació, sinó que sigui un esdeveniment cultural. I un esdeveniment cultural en el que hi hagi literatura, música i alguna cosa més que estem preparant. És a dir, i no deixa de ser un acte social. Si tu no eres una persona d'estes que t'agrada ser un solitari, estar tancat en casa i no soportes a la gent, si a tu el que t'agrada és relacionar-te, és un bon moment. Jo crec que em fa falta, és a dir, a la gent del poble, de quan en quan mudar-nos una miqueta i anar a un acte social que no siga o religiós o taurí, sinó que siga també cultural. És a dir, i crec que vindrà gent de Puçol, però també vindrà molta gent de la comarca. Quadern dels Torsimanys, Cuaderno de los Trujimanes. Es presentarà proper divendres a les 7:30 al recinte bodeguer de Destil·leries Pla. Remarquem que la presentació literària de Quaderns dels Torsimanys de Manel Alonso és un esdeveniment cultural organitzat a Puçol pels joves de l'Andana, amics del patrimoni.